Tenim tres quarts d'hores, escaig, em sembla. A mi el que em van demanar, primer de tot agrair que em convidéssiu aquí, el que em van demanar és que parlés del que veieu aquí darrere, no? De les TIC i el treball col·laboratiu com a peces importants o, diguem, capdals de cara al canvi a les organitzacions públiques i privades, no necessàriament només públiques, eh? Us posaré una miqueta, primer de tot us mostraré quin és el context actual, que ja el coneixeu, però no està de més deixar clar en quin context estem, ja no només dic d'administració pública, sinó en general de la societat. Després parlar de quines són les característiques d'aquesta nova societat, d'aquest nou entorn de treball en el qual us heu de moure, o ens hem de moure tots. I per últim, la part d'exemples, així il·lustradors, insisteixo, públics i privats, i de fet públics i privats a la vegada, a vegades, més que res amb un clar objectiu, que és que obriu, digueu, que tingueu una mentalitat oberta de cara a com s'ha d'afrontar avui en dia les vostres, diguem, dificultats en el dia a dia de la vostra feina. Després, vindrà el senyor Miquel Carles Jiménez, però després vindreu vosaltres i aterrareu a la vostra realitat. Ho dic perquè us faré una ponència potser una mica més de conceptes. Comencem. Jo no sé si sabeu qui és aquest home. És el Joan Subirats. Personalment, a part de, com diries tu, un bon amic, a part de ser un bon amic, és un de les persones... Surt una de les persones, un dels catedràtics, que crec jo, des del meu punt de vista, que són capaços de veure una mica més enllà, i ja fa molt temps que va dir el que esteu veient aquí, no? Això està en castellà perquè era una entrevista amb un diari del País Basc. Però més que estar a una època de canvi, estem canviant d'època fins al punt de que molts ja diuen que no estem a la societat industrial, sinó que estem a la societat del coneixement. Jo, personalment, el del nom del coneixement, no sé si és el millor o no. Aquesta foto és una foto real d'una carretera d'Estònia. Estònia és un dels països on la implicació de les TIC és brutal. Estònia fins fa, com aquell qui diu, 4 dies, estava clarament amb un punt de vista, des del punt de vista TIC, molt enrere respecte a Catalunya. Ara està molt endavant, és un dels països més avançats del món en temes de tecnologies de la informació i la comunicació. I entre altres coses, doncs, quan vas per les carreteres t'avisen d'on hi ha connexió a internet. Amb aquest canvi de paradigma, moltes coses estan canviant. Les regles del joc estan canviant i estan canviant moltíssimes coses, entre les quals hi ha un fort canvi educatiu. Suposo que per l'edat dels presents, la majoria de vosaltres o molts de vosaltres teniu fills en edat escolar, jo el primer, i una de les coses que més m'impacta, no sé si ho arribeu a veure, però aquest és un vídeo d'una universitat dels Estats Units de gent que diu que quan comença la carrera, quan es graduï, probablement la feina de la qual es volia graduar o ja no existirà o haurà canviat radicalment. Jo sóc informàtic de carrera, a part d'una altra carrera, però la inicial és informàtic. Vaig començar la carrera informàtica que no existia el concepte d'internet i vaig acabar que no es podia, no tenia sentit el món de la informàtica sense internet, sense les pàgines web. No entrarem en el detall de quants anys vaig trigar a fer la carrera, però a part d'aquest petit detall, que tampoc no van ser tants, està canviant radicalment. Tot va molt ràpid. A més, i això ho sabreu com a funcionaris o com a treballadors públics, la societat cada cop està més indignada. Com a ciutadans segurament ho esteu, i com a treballadors públics segurament ho esteu patint. La societat cada cop està més indignada i sobretot cada cop està més comunicada, o com a mínim pot fer autocomunicació de masses, que abans era impossible. Abans comunicar de forma massiva necessitaves
un, no sé, un mitjà de comunicació. Ara, amb un mòbil en tens prou. I clar, això ara ho he banalitzat molt perquè evidentment no és així, però potencialment és així. Llavors, han aparegut molts temes, moltes iniciatives que han posat sota les cordes a governs sencers. Ja no parlo de coses com la primavera àrab que ha canviat molts governs, però també coses molt, molt més properes com és el moviment dels indignats o com pot ser la plataforma d'afectats per la hipoteca. Per altra banda, hi ha també noves regles en el joc a l'hora de fer negocis. El cas més paradigmàtic és el que esteu veient, és Google. Google ofereix gairebé, no et diré el 99%, però un alt percentatge de serveis absolutament gratuïts. Això fa que està molt bé com a ciutadà o com a usuari utilitzar això, però ha enfonsat moltes altres empreses, algunes d'aquí, de Catalunya, pel fet de que hi ha un altre gegant que ofereix tot gratuïtament. Per tant, estan canviant moltes coses. I la primera, i molt important, hi ha una pressa brutal a tenir-ho tot ja. El concepte de paciència, com a mínim els meus fills, el concepte de paciència no el coneixen. Estan acostumats a que quan volen veure un capítol, jo quan era petit i havia de veure els dibuixos, m'havia d'esperar a l'hora que tocaven. Ara no, agafen l'iPad i s'ho baixen. I té 3 anys. I no estem parlant de 15 anys, A més, aquesta rapidesa i aquesta immediatesa fa diverses coses, provoca diverses coses. Una és que s'ha de conviure amb els errors. No sé si ho veieu o no, però mireu on han posat Egipte aquesta gent de la Fox. Ja sé que són americans, que tot el que és més enllà de l'Atlàntic tampoc no dominen, saps? Però, clar, Egipte precisament allà no és. ¿Vale? I a més té conya perquè allà és Iraq que van fer una guerra, vull dir que... ¿Vale? Sense entrar en detalls, però sí que és cert que s'ha de conviure amb els errors, que és una forma de dir que no espereu que tot sigui perfecte per iniciar o per engegar les coses, perquè us quedareu esperant. Mai serà perfecte, us heu de llançar. Són conceptes molt importants en el sentit que jo com a mínim quan era petit a l'educació em van ensenyar allò de fins que no estigui ben fet, repassa-ho 30 vegades abans de donar-ho públic. No. No t'estic dient que no ho repassis, però no t'esperis que sigui perfecte perquè et passarà per davant algú altre. I quin és l'element així principal de tots? El que ha provocat passar d'una societat més industrial a una societat així que diuen del coneixement, que insisteixo que a mi no m'agrada el nom. El principal canvi és això, la tecnologia web. Això és una placa, l'única placa que hi ha en el lloc on es va inventar la tecnologia web, que és a Suïssa, en el CERN, de les poques coses que diguem que els europeus hauríem de ser orgullosos, una és aquesta, que està fet per europeus. I aquest va ser el principal canvi, o va ser la llavor del canvi, però el canvi va venir més endavant, que ara us ho explicaré. Abans d'explicar-vos el canvi principal, explicar-vos un matís important, a part de la conya aquesta. Avui en dia, qui és analfabet no és només qui no sap llegir i escriure, sinó qui no té connexió a internet, qui no sap moure's a internet. I això us puc afirmar que ho dic amb tota la rotunditat que toca. Ja hi ha països, com és el cas de Xile, on el dret d'accedir a internet és això, és un dret. I per tant, l'administració, en aquest cas nacional de Xile, dona dret a accedir a internet. Fins i tot, hi ha una cosa que es diu la ONU, que tots sabeu el que és, que ja ha dit públicament que l'accés a internet és un dret humà. També diu que tenir una casa és un dret humà i tenir feina també és un dret humà, I tampoc no cal posar-ho... Però vaja, que la ONU, que és una institució que francament no es caracteritza per ser molt àgil a l'hora de fer les coses, que hagi dit això, doncs és un gran què. Però
punt principal no és tant la creació de la pàgina web, sinó sobretot el que es coneix com a web 2.0, que dit d'una forma més planera, les xarxes socials. Les xarxes socials és el que ha significat el canvi rotund. És el que ha significat que abans només uns quants podíem publicar a les pàgines web i la majoria llegíem, i aquí no. Aquí tots podem publicar i tots podem llegir. Tots podem pujar contingut, no necessàriament ha de ser una pàgina web. Pot ser des del famós allò m'agrada de Facebook a qualsevol altra cosa. Això, que des d'un punt de vista sempre s'ha deixat com molt banal, com molt... Facebook no serveix per res. Bueno, no és tan així. Començant per Islàndia, que han fet una constitució via Facebook, el qual té mèrit. Perquè en el fons és on està la gent. La gent està, les administracions, sobretot les privades, s'han adonat que si la gent està a Facebook, doncs no les anem a buscar, anem nosaltres a Facebook i allà estaran. Jo sóc molt crític en Facebook, no estic intentant dient que és la panacea, perquè no ho és. Però aquest és el punt principal. El que ara s'ha democratitzat realment l'accés i sobretot la creació de contingut. Gràcies a temes com el web 2.0 existeix una cosa que es diu Wikipedia, que és clarament l'exemple del qual tots podem participar per millorar, per donar el nostre granet de sorra en quant al coneixement. Què més ha portat això de la web 2.0? Sobretot la usabilitat. Que sigui molt senzill llegir, que sigui molt senzill pujar continguts, que sigui molt senzill consultar continguts. Això és la pàgina web de l'estat de Utah. Fixeu-vos que és un cercador i prou. Jo no tinc per què saber si vull donar-me d'alta a, no sé, al padró, no crec, perquè és l'estat, no? Hauria de ser una ciutat, però algun servei que doni a l'estat de Utah, jo no tinc per què saber a quin departament pertany, que és el típic que ens passa a nosaltres. Quan busques has de fer un tràmit, no, però això què depèn? De justícia? De salut? Pues no ho sé, jo no sé, vull demanar el permís per vacunar-me. Ah, això depèn d'estrangeria, de salut, jo què sé. Pues usabilitat. Això és molt fàcil. No? Pensar més en el ciutadà i no el que tenim a dintre. Un altre tema important de la web 2.0, que és no importa què diu la teva targeta. No importa el que diu aquí baix, no? No. Jo vull veure el que fas, i amb la funció del que fas, amb els mèrits que et guanyes, et tindré en compte o no. Això cada cop passa més sovint, sobretot moltíssim a les xarxes socials. Que les xarxes socials, en el fons, tu ets un usuari. M'és igual si darrere ets director general del no sé què, o conseller de no sé què, o simplement ets el becari. M'és igual si tu em resols el problema, o m'expliques, ja en tinc prou. Això us estic explicant des d'un punt de vista conceptual, eh? La realitat, llavors, evidentment, mai és ni blanc ni negre. I un altre tema molt important d'aquest nou món o d'aquests nous valors que hi ha ara, s'eliminen les jerarquies radicalment. Perquè fixeu-vos que si a mi m'interessa la gent per mèrits, m'és igual que hi hagi pel mig. Això és molt important, perquè eliminar les jerarquies també vol dir eliminar... sabeu allò del joc dels disbarats, no? De que un diu una cosa i acaba sortint una altra, doncs això es redueix moltíssim. Quan hem aplicat, sobretot en aquest cas la Maria Jesús Salido, quan ha aplicat conceptes aquests que us estic explicant ara a empreses, els més reacis a aplicar coses d'aquestes són els càrrecs intermitjos, perquè s'han adonat de que s'elimina les jerarquies i queda el de dalt i els de baix. I clar, això, des d'un punt de vista, insisteixo, molt allò conceptual, eh? No és així tampoc, però, bueno, posa cadascú al seu lloc, diguem-ho així. I l'altre tema crític, però en el sentit de molt important, es creen comunitats. Aquí sou una comunitat, el concepte de comunitat sempre ha existit. La gràcia és que ara, amb aquestes noves tecnologies, es pot crear una comunitat relacionada amb la... Hola. Relacionada amb el... No sé, amb el que sigui, amb la cria de l'escarabat vermell, i la podeu crear a nivell mundial.
Aquesta és la gràcia. Abans la comunitat només podia ser una cosa presencial, propera. Ara pot ser de tot el món. I una cosa, això ja és un tema més personal, que és, no existeix un món digital i un món analògic. No existeix allò, oh, jo és que a les xarxes socials dic una cosa i a fora en faig una altra. Que això és típic, sobretot, de gent que a vegades no hi pensa massa, no? En altres dit, oh, és que he fet algun exabrupte a les xarxes socials. No. És una, existeix una realitat que tu pots fer el que vulguis a un lloc o un altre, però una realitat. A més, un altre dels canvis importants d'aquesta nova societat és tota la gestió dels drets d'autor. No estic dient que desapareguin els drets d'autor, però és que fins ara teníem el copyright, que era o tot tancat o tot obert si no hi havia copyright. I hi ha matisos. Entre altres coses s'han creat els Creative Commons, que és per donar matisos. Obert però, si, però, per exemple, obert si no fas una activitat de lucre amb la meva creació, però si fas una altra cosa t'ho deixo. Però hi ha molts nivells. I una mica aquest és el context en el qual ens movem. Ens movem i ens movem, insisteixo, molt ràpidament. Per tant, convé, diguem, agafar aquest tren i en marxa, a més. Però és que si triguem més estarà més en rapidesa encara. Hola. I ara us volia posar uns quants exemples, i com que anem molt bé de temps, espero que després hi hagi un cert debat, perquè m'agradaria també aterrar això a la vostra realitat. Vale? Us posaré uns quants exemples que estan agrupats en quatre grans àrees, que són les que veieu aquí, de col·laboració, de gestió de la innovació, gestió del coneixement i gestió interna de la comunicació dintre les organitzacions. No he agafat aquesta classificació perquè sí, sinó he agafat aquesta classificació perquè és la que es va proposar ja fa bastants anys en un congrés de precisament de temes relacionats amb això. Ràpidament, de cara a explicar-vos una miqueta què és cada cosa, el primer grup de la col·laboració 2.0, el de 2.0 és el de menys, perquè alguns dels presents estem farts ja del concepte 2.0, però és igual. El tema de la nova col·laboració és aquella en què les organitzacions se n'adonen que necessiten ser humils i promoure projectes amb gent de fora, perquè se n'adonen que amb la gent pròpia de dintre no tenen prou. No tenen prou talent, o encara, a veure, no estic dient que la gent de dintre sigui dolenta, o simplement que necessiten obrir-se cap a fora per captar solucions, idees, el que faci falta. Un altre dels conceptes o de les classificacions que us deia ara és la gestió del coneixement. Aquí el que busquem és sobretot informació, és el que us deia aquí, de per molt savis que siguin, uns pocs mai sabran més que una multitud. I aquí el clar exemple és el que esteu veient, la Viquipèdia. Per molt experts, per molt que tinguem amb tot el carinyo els experts de la gran enciclopèdia catalana o de la que sigui, és igual, mai podran superar a tota la societat que hi aporti el que sigui. L'altra classificació de lo que us comentaré ara, els exemples, és tot el tema de la innovació. Aquí el que volem és que flueixin les idees, que la gent tingui una obertura de ment, de mentalitat, de cara a saber resoldre d'una altra manera les coses perquè tenim un problema i no aconseguim solucionar-lo. I la darrera classificació dels exemples que us comentaré ara és com gestionem la comunicació. Des d'un punt de vista tradicional, que és el que us deia fins ara, molt jerarquitzada, insisteixo, molt dels jocs dels disbarats, o sigui, el que està sota de tot diu una cosa i arriba a dalt molt diferent, vale? I per tant es desaprofita el talent intern de les organitzacions. Una organització que siguem
20-30 persones, bueno, més o menys ens coneixem tots. Una organització que siguem, no sé quan sou, a Justícia, 115, bueno, 115 encara, de Tarragona, però clar, no sé, Justícia en general de la Generalitat o tota la Generalitat, ha d'haver-hi uns sistemes de gestionar això. Vale? I sobretot de promoure el talent, perquè avui en dia la principal característica d'una organització respecte a una altra, sigui pública o privada, són el talent de les persones que hi hagin a dintre. I per tant aquest talent, tant si està dalt com si està baix, ha d'aflorar d'alguna manera. Bueno, i ara ve la part, diguem, divertida, no? de la ponència, a part del rotllo aquest patatero que us he fet ara, que és exemples. Exemples d'organitzacions que han sigut innovadores i que són innovadores. Bé, si no recordo malament, tots els exemples que us donaré són exemples que estan en vigor. I com podeu veure, és l'exemple i a quina classificació l'he posat. El Peer-to-Patent. El Peer-to-Patent és una iniciativa per promoure no sé com dir-ho, la innovació dintre de les gestions de les patents. La idea va venir dels Estats Units, de la Beth Novick, que era l'antiga responsable tecnològica del govern federal, en aquest cas d'Obama. Es van trobar que tenen una oficina de patents que, com us deia abans, per molt bons que sigui la gent que gestiona les patents, no poden arribar a gestionar, a veure fins a quin punt totes les patents que, o totes les propostes de patents que reben, ells el que han de fer és, quan reben una proposta nova de patent, han de veure que no xafi a una patent ja existent, etc. etc. Vale. El que es van trobar és que no tenien prou coneixement per fer això, i el que van fer, literalment, és obrir a la societat que si algú m'ajuda a veure això, treballem plegats. I aquesta és la idea del Peer-to-Patent. Treballem plegats per ajudar-me a veure si aquestes patents s'adiuen o no s'adiuen a la proposta que reben. Això ha anat creixent i ara fixeu-vos que la imatge aquesta que veieu aquí és el Peer-to-Patent United Kingdom, o sigui, és el Regne Unit, i hi ha altres iniciatives ja a nivell mundial. Vale? Per tant, és una obertura, una col·laboració perquè tercers m'ajudin a mi, a administració pública, a resoldre un problema que és aquest, que en aquest cas és la gestió dels patents. Una altra iniciativa, Innocentive. Aquí el que fa és un servei que posa en contacte empreses que tenen un problema que no saben resoldre, que no poden resoldre, que s'han esforçat a resoldre però que per algun motiu no se n'en surten, i el que fan és proposar un repte en aquesta pàgina web i la gent s'apunta, i si es resolen, doncs genial, i si no resolen, doncs mira, no estan pitjor del que estaven, diguem-ho així. Vale? Aquí evidentment hi ha una gestió de la propietat intel·lectual, una gestió de la privacitat, etc. etc. Vale? No és només posar-lo i ja està, però s'han trobat estadísticament que més de la meitat dels reptes que es posen aquí s'acaben resolent. Acaben sent coses de l'estil, perquè això va començar molt en el sector farmacèutic. Empreses que tenen un problema de que volen buscar una solució, volen buscar fins i tot una fórmula química que no acaben de resoldre'l, proposen el repte i, bueno, i això. Estadísticament, la meitat dels reptes arriben a bon port. Vale? Normalment acaba sent això, doncs, ex-treballadors o gent que està jubilada, que té molt temps i molt coneixement, doncs, i a més tenen allò, el repte, no?, de m'has picat ara i m'hi poso. I sobretot és gent que l'empresa sempre anava en un sentit i li dona una volta, té una mentalitat superoberta i diu, i per què no mirem cap a aquest altre sentit, encara que sigui una tonteria? Vale? Doncs això és Innocentive, que també té diversos àmbits d'actuació. Una altra iniciativa molt interessant, en aquest cas des del punt de vista públic, que és el sistema de control de terratrèmols, en aquest cas dels Estats Units, però que no són només terratrèmols dels Estats Units, són a nivell mundial.
aquest sistema és molt, però molt senzill, que és basat en els missatges que s'envien a Twitter i que posin algun, hi hagi la paraula terratrèmol o, bueno, en tots els idiomes habidos i por haber, o coses similars, són capaços de, en qüestió de segons, determinar a on hi ha hagut un terratrèmol a qualsevol lloc del món. Sense, vull dir, han arribat a la conclusió i l'han comprovat que el sismògraf està molt bé, però el sismògraf només hi ha a determinats llocs, no tot el món. En canvi, via les xarxes socials, en aquest cas via Twitter, són capaços de dir, ostres, acaba de passar el terratrèmol a Filipines. I trucar llavors al govern de Filipines i dir, pues encara no ho sé jo. Pues, això va passar a Xile. Clar, ha de ser algun lloc que hi hagi ús de xarxes socials, eh? Però fixeu-vos que és absolutament, anava a dir gratis, però no sé, igual qüestió de cèntim, vull dir, és que no hi ha res, no hi ha més, eh? Això és clarament un exemple de ser molt creatius per resoldre un problema. En aquest cas és saber, quan abans millor, que hi ha hagut un terratrèmol. Un altre exemple, us parlava de la Viquipèdia, doncs ja existeix la Interipèdia, que és, en aquest cas és la gestió del coneixement de el que és l'Agència Americana d'Intel·ligència, doncs se van adonar que la millor manera de guardar, d'administrar, de gestionar el seu propi coneixement és amb una Viquipèdia interna, que és la Intel·lipèdia, que jo crec que si busqueu per Google només veureu aquesta imatge, perquè evidentment tot l'altre ja està protegit i no hi ha més informació que això. Però van ser molt humils a l'hora de, per molt bo que tinguem un sistema de comunicació, un sistema de, més que de comunicació, de gestió de la informació, se m'han adonat que no cal que reinventem la roda, agafem la Viquipèdia, la instal·lem a dintre casa nostra i està el software de la Viquipèdia. Un altre exemple que també és ja dels més veterans, el Patient Opinion, que és un sistema per conèixer l'opinió dels malalts dels hospitals d'Anglaterra o del Regne Unit, ara no recordo si és només Anglaterra o el Regne Unit. És un sistema que ja funciona des del 2005, des del 2005, o sigui que ja és molt veterà, i no és un lloc per, clar, típic de fer incidència de que oi, la infermera no em va atendre bé o el que sigui, que també. La gràcia és que és un lloc perquè entre tots, sobretot entre els pacients i el propi personal i el propi, diguem, gerents o la patronal del sector, millorin el servei que es dona, en aquest cas, de salut. Per tant, el que s'ha creat és una comunitat, el que us deia abans, s'ha creat una comunitat per millorar el servei, formada pels tres agents que participen, que és els treballadors, l'administració pública o privada i, sobretot, els propis pacients. A més, aquest servei és independent, no és un servei de l'administració pública. Per tant, la gent s'ho creu més, en el sentit de, si m'ho demana l'administració, igual fa por dir depèn de què. Això és un servei absolutament independent. Un altre clàssic i molt conegut servei és el Fix My Street, de la gent del My Society, que són anglesos. Fixeu-vos que fins ara us he donat molts exemples del món anglosaxó. Jo soc dels que pensa que no és només que siguin administracions o llocs més avançats o menys avançats amb l'ús de les noves tecnologies, sinó també aquesta cultura una mica protestant de queixar-se, de participar en els temes públics, en els afers públics, que també ajuda això. Fix My Street és un servei que tu pots dir en qualsevol moment, fixeu-vos que aquí al carrer hi ha un forat, hi ha una incidència de que la farola de davant de casa meva no funciona, amb absoluta independència de si la farola la gestiona l'Ajuntament, el Servicio de Carreteras de la Comunitat Autònoma, la que sigui, o del Govern Central. Tornem a estar amb el mateix. L'important és ficar-se en el punt de vista del ciutadà. El ciutadà no té per què saber que el carrer de davant de casa seva és la nacional no sé què i per tant està gestionada per l'Estat. Vale? Ells el que van fer és un treball molt senzill, molt usable. Fixeu-vos que tornem a estar amb el mateix que abans, eh? És un buscador i poqueta cosa més. Però que tu pots dir això, hi ha una incidència, hi ha un forat, hi ha un error, el
contenidor d'escombraries al costat de casa està cremat, el que sigui, i ells ho redirigeixen a l'administració pública que toca. A més, fan rànquings, que això sempre va bé. Sobretot, no tant perquè veure qui està dalt de tot, sinó qui està baix de tot. L'administració pública, la que sigui, l'Ajuntament de tal, és el que triga més en respondre. Llavors, clar, els hi treus els colors i ningú vol ser l'últim, llavors aconsegueixes que es millori el servei ciutadà, que en el fons és el que toca. Recentment també han tret el FITCH, el Fix My Transport, que ve a ser el mateix, però pel transport públic. Que aquí potser hauríem de fer una versió, sobretot, per cert, de, diguem, operador ferroviari, que no cal que entrem en detalls. Parlant de serveis ferroviaris, no sé si coneixeu aquest servei, que és el Rodalia.info, aquest és un servei propi, autòcton, català, i a més, que quan l'he explicat a fora, estan molt contents tots. Bàsicament és saber en temps real com funciona, en aquest cas, la xarxa de Rodalies de Barcelona, del servei ferroviari, ofert per la Renfe i per ferroviaris catalans. Que es basa simplement en missatges que envia la gent a Twitter dient el tren que havia de passar per la Garriga a les 9 del matí, doncs són les 9:20 i no ha arribat encara. Llavors el que està una mica més avall, el que està a Granollers, diu, ah, pues, 20 minuts de retard, bueno, pues, surto més tard. O agafo el cotxe perquè ja sé que no arribaré amb tren, el que sigui. Sembla molt xorres, però és tremendament útil. Perquè el que ens passava, jo que agafo el tren cada dia, vull dir, aquest exemple de la Garriga no és un exemple inventat, és un exemple, diguem, desgraciadament molt habitual. El que ens passava abans és que el dia després miraves a la pàgina web de la Renfe i et deia, sí, ahir va haver-hi un retard del que fos, perquè la catenària se rompió, que és el clàssic exemple aquest. Però a mi m'és igual, un cop ja ha passat això ja m'és igual. Jo ja entenc que algú posarà remei a això. A mi el que m'interessa és saber en temps real què passa, perquè potser que puc agafar l'autobús, puc agafar el cotxe bueno, o com a mínim puc fer-me un cafè més llarg. Llavors es va fer aquest servei i el que sí que va fer bé la Generalitat, molt bé, és en lloc de fer un contraservei o d'enfonsar o de fer coses aquestes que desgraciadament l'administració pública a vegades ho fa, en aquest cas va fer tot el contrari, que és integrar aquest servei en el seu servei d'informació de... en aquest cas del servei ferroviari. I per tant, la pròpia administració, en aquest cas la Generalitat, també envia missatges aquí i també agafa missatges aquí. Per tant, genial. Un altre exemple de creació de nou contingut és l'exemple de l'Steve Project. L'Steve Project és un projecte del món cultural, del món dels museus, que es van trobar en que la forma d'etiquetar les obres d'art no arribava al públic, sobretot al jovent. Venien els experts en art i deien això és expressionisme del cantó del no sé què, de l'àmbit del no sé quant. I venia un jove i deia vale, però jo amb això no sé buscar, no sé, amb aquesta informació tan culta, amb tots els respectes, no? O tan d'expert, és un llenguatge que jo no l'entenc. L'Steve Project és un projecte començat per grans museus d'Estats Units, com el Guggenheim, l'Smithsonian o el MoMA de Nova York, en què el que han fet és que el propi jovent posi etiquetes a les pròpies obres d'art. Des d'un punt de vista, en el món sobretot digital, de dir, mira, aquí hi ha un quadre de Picasso, vale. Tu què veus? Doncs jo veig això, això, això. Vale. Doncs gràcies a això han aconseguit que hi hagi una manera diferent d'apropar-se a l'art, amb el llenguatge més del jovent i no el del jovent, o sigui, un llenguatge molt més planer que fa que les cerques tinguin molt més èxit que abans. Quan algú ara busca alguna cosa, segueix estant la versió culta o la versió d'expert, però també la versió més planera. Vale? Ara fa un any, no sé com ha acabat, però ara fa un any el Museu Picasso de Barcelona s'estava plantejant. La veritat és que no sé si ho ha arribat a fer o no. Què més? Un altre exemple de coses absolutament molt, molt senzilles, que això és un àmbit absolutament privat,
que és el fabricant Dell, que és fabricant de hardware, fabricant d'ordinadors i impressores, etc. El que li passava és que tenia, com qualsevol gran fabricant, tenia stocks, excedents stocks, sobretot stocks que estaven a punt d'estar obsolet. Doncs, simplement obrint un usuari a Twitter, fixeu-vos que cada cop que envia un missatge, doncs 1,5 milió de persones ho veuen. I no els ha costat ni un duro fer això. Per tant, a vegades, insisteixo, cal ser mentalitat oberta, cal ser creatius i buscar altres vies de fer les coses. I seguint amb l'entorn, diguem, privat, hi ha una de les grans corporacions a nivell mundial que gestiona més patents, que és més innovadora, que és Procter & Gamble. Té més de 170 anys de història i acumula més de 27.000 patents diferents. Dubto que hi hagi gaires organitzacions que arribin a aquest nivell. Potser IBM i alguna més, però la gràcia d'això, o el seu secret, és que el 50% de les idees noves que tenen venen dels propis treballadors de l'empresa, promocionen molt la comunicació interna, no menyspreen res, encara que vingui del becari que acaba d'entrar a l'empresa, probablement perquè tindrà una idea més fresca que les altres, una altra cosa és que pot tirar endavant, però no menyspreen res, i sobretot l'altre 50% venen dels propis usuaris. Els propis usuaris de Procter & Gamble són els que cada cop que diuen allò de enviar-nos la vostra queixa, el vostre suggeriment, ho tenen molt en compte. I en aquest sentit de comunitat, d'implicar a tothom per millorar el producte, el que sigui, hi ha el sistema de producció de Toyota, que és en el món, diguem, acadèmic, està molt estudiat, vale? Perquè Toyota, que és ara el primer fabricant mundial de cotxes, el seu gran punt, diguem, d'avantatge respecte a altres corporacions és el sistema d'aquest de producció de Toyota, que entre altres coses implica que no només Toyota té els seus treballadors que els escolta i fa el que se faci falta, sinó que integra molt els seus proveïdors, crea el concepte de comunitat de proveïdors, usuaris i diguem, treballadors interns. El resultat de tot això és cotxes molt més pensats pel ciutadà o per el seu usuari, el que sigui, i amb una reducció de costos molt important. Un altre exemple, en aquest cas de l'àmbit públic, no sé com anem de... Vale. Un altre exemple de l'àmbit públic és Almere. Almere és una població propera a Amsterdam, de l'àrea metropolitana d'Amsterdam, que el que han fet és... han creat com una espècie de projecte molt ambiciós que té una part, diguem, molt visible, que és tot el tema de la gestió de les dades de salut. Han creat el concepte de comunitat implicant a pacients, administracions públiques de diferents nivells. Passa el mateix que aquí, no? Els CAPs són potser més d'àmbit local, però hi ha hospitals, etc. I els pacients, les farmacèutiques i l'administració pública s'han juntat per millorar el servei, per compartir dades i millorar el servei de salut. Amb tots els diguem, amb tot el repte que és controlar la protecció de dades d'ús personal que hi ha darrere. És a dir, que aquest és el repte que hi ha aquí. Són dades de salut. Però el resultat és molt, molt, molt interessant. I ja, gairebé per acabar, en el sentit aquest d'obertura de la informació, hi ha un exemple molt conegut, que el Carlos ho coneix molt bé, que és l'Apps for Democracy, que és fruit de l'obertura de dades, que és bàsicament oferir dades públiques perquè tercers facin el que vulguin, dades sense tenir en compte problemes de privacitat, etc. Doncs la ciutat de Washington, ja fa molt temps, va obrir les seves dades públiques i va crear un concurs perquè s'utilitzessin aquestes dades públiques. Aquest concurs
va resultar, després de 30 dies, es van crear 47 aplicacions de diferents coses. El concurs els va costar $50,000 a la ciutat de Washington, $50,000 entre premis, el que fos. Vale? Les 47 aplicacions estan valorades, que ara són de la ciutat de Washington, com a era de les normes del concurs, estan valorades en $2.3 milions. O sigui, el retorn a la inversió és brutal. Vale? Segur que 2,3 milions igual no són, però bueno, ni que siguin un milió, passar de $50,000 a un milió és brutal. Per tant, tornem a estar amb el mateix. És col·laboració amb gent externa i ser innovadors, en aquest cas, a l'obertura de la informació. Un altre projecte, aquest és un projecte actual, en el qual hi participo, per tant, aquí estic fent allò autobombo, és el projecte eCity, que és anar més enllà d'això que us deia d'obertura de dades. En aquest cas es tracta d'obertura d'infraestructures públiques. I participen, és un projecte europeu i participen diverses administracions públiques, entre els quals aquí a Catalunya doncs l'Ajuntament de Barcelona, però també la UOC i també privades, com pot ser Abertis. La idea que hi ha aquí darrere és això, el que us deia, obertura d'infraestructures públiques per fer altres coses pels quals no estan pensades. Com per exemple, els parquímetres que estan a la ciutat no deixa de ser una infraestructura pública que està al carrer, que serveix per pagar el tiquet de parquímetre, però també es podria fer servir per exemple, per demanar un taxi. No deixa de ser un altre servei públic que podries demanar un taxi, podries fins i tot posar la targeta per fer un prepagament del taxi, que això a les 12 del migdia potser no té gaire sentit, però a les 3 de la nit té molt sentit. De fet, aquesta idea no ve de nosaltres, ve del col·lectiu de taxistes de Barcelona que a les 3 de la nit no volen anar, amb tots els aspectes, a la zona franca. Els hi cau molt lluny. Però si saben segur que cobraran perquè ja han posat la targeta, llavors sí que hi van. Doncs aquesta és la idea, és obertura d'infraestructures públiques per fer altres coses que no estaven pensades. Resumint, després de tots aquests exemples, el que us deia, no? Que estem vivint una societat del coneixement digital, el nom que voleu tenir, és igual, en la que aquesta societat és una societat on estan canviant moltes coses, estan canviant, com és normal quan es canvia de societat, canvien molts valors de la societat. El concepte de societat, vull dir, quan vam passar de la societat preindustrial a la industrial va canviar tot. La gran diferència és que allò vam trigar segles a fer aquest canvi. Ara no, estem parlant de dècades però no d'anys. És el que us deia abans, és molt ràpid tot. El concepte de comunitat és una de les claus, no l'única, però és una de les claus. I les TIC ho estan revolucionant tot. Tot el que és la tecnologia web, i no només la tecnologia web, ho està revolucionant tot. Però sobretot el que diu aquí és que la tecnologia, l'ús de la tecnologia no és un objectiu, és un mitjà per aconseguir l'objectiu. L'objectiu pot ser, o ha de ser, millorar el servei públic o el que sigui. Vull dir, no ens capfiquem, que més una vegada he vist allò de anem a fer, cas real, anem a posar sensors al carrer, per què? No ho sé, però els poso. No, has de tenir un cas clar, no?, de millora. I a partir d'aquí, jo recomano que conegueu les potencialitats de tot aquest món TIC, perquè es tingueu en compte de cara a quan intenteu millorar els vostres serveis, ho sapigueu. I sobretot, sigueu creatius, innovadors, tingueu la mentalitat oberta, perquè avui en dia és el que toca. Ja està. Sí, bé.